Bé, ara de moment tindrem aquí aquesta exposició. Ara intentarem que ho vinguin a veure els tècnics de la Generalitat. Si el conseller no pot venir, doncs no pot venir, però intentarem que vinguin a veure-ho els tècnics de la Generalitat i a veure en què estan disposats a ajudar-nos d'aquestes propostes. És evident que aquestes propostes s'han de valorar, hem de saber cada una què costa fer i aleshores també decidir doncs, quina és. Almenys la tranquil·litat és que hi ha solució mantinguent el que tenim i això és molt important per nosaltres. Han sigut uns treballs que trobem que estan molt ben fets, aquests nois i noies s'ho han treballat de valent i ens han tret unes solucions que són factibles i que a més no les notarem, moltes d'elles ni es veuran. Per tant, doncs felicitar en aquests estudiants per la feina que han fet, en la Salle evidentment per el contacte que han mantingut amb nosaltres i l'interès, i esperem que aquesta primera col·laboració en porti moltes d'altres. I ara, doncs això, valorar-ho i saber veure quina és la més factible i tirar-la endavant. Es tracta d'un workshop amb estudiants d'arquitectura, estudiants de diferents cursos, i que els hem portat aquí a treballar durant 5 divendres, 5 setmanes, intensivament, treballar amb el Museu de Tossa per tal d'incorporar, de portar idees a l'Ajuntament per aconseguir que el museu torni a participar de la xarxa de museus de la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura. Ens hem entrevistat durant aquestes 5 setmanes amb els tècnics de museus de la Generalitat i amb altres especialistes, experts en patrimoni, i a partir d'aquí els alumnes han aportat les seves idees i aquí en tenim els resultats. Uns resultats molt variats, uns resultats que alguns més atrevits, altres de cirurgia, unes propostes que fan sempre la recerca de la millora dels espais, de la millora de l'accessibilitat, sobretot, que és un dels hàndicaps d'aquest museu, i, per altra banda, l'aportació, la millora o la manera de funcionar, el programa que és necessari per estar a la xarxa de museus, com són els tallers oberts al públic, a l'arxiu consultable i la infermeria de les pròpies pintures, un lloc on sanejar les pintures que es facin malbé i emmagatzemar-les. Per tant, aquestes propostes, sens dubte, són obligades al seu diàleg amb el patrimoni, amb un entorn de Vilavella, amb un entorn de muralla, que com sabem és un bé nacional, i amb un edifici que és la Casa Falguera, quasi gènesi de l'arquitectura de la Vilavella. En fi, són les propostes que us convidem a visitar, són idees fresques, però amb la intenció sempre de buscar un debat i aportar idees per tal que al final la suma de totes, amb el seu diàleg, aconseguim doncs, trobar aquells punts on apretar perquè el museu torni a la xarxa. Com ja sabeu, això s'emmarca dins d'un grup de recerca que es diu Arquitectura del Mediterrani, i per tant el que es tracta justament és donar solució a problemàtiques concretes que tenen els ajuntaments a llocs concrets, ja siguin museus, àmbits urbanístics, de creixement, edificatoris, etc. I en aquest cas emmarquem doncs, aquesta feina feta dintre d'aquest grup de recerca per tal d'ajudar l'Ajuntament de Tossa a tenir tot un ventall de possibilitats que en el futur poden desembocar en un futur projecte, noves idees per desenvolupar el nou museu, ampliar-lo o bé fer operacions de microcirurgia i que donin solució a la problemàtica que té Tossa en aquest moment amb aquest edifici. Agraïm als estudiants, evidentment, el seu esforç, les ganes que han posat, i agraïm, evidentment, també a l'Ajuntament de Tossa per tota la informació que ens ha facilitat, els ajuts que ens han donat, i per tant esperem que realment sigui d'utilitat per la ciutat de Tossa, per tots els seus habitants i per donar doncs, molta més visibilitat a aquest museu, que és una petita joia dintre de la Costa Brava.